Vinga. Ay, com està el món, l'Espanyol segon, no hi ha qui lo pari. Ganando contra el Atleti. Van venir los lleons i ells con dos collons van anar de safari. Ole. Si vas al seu camp acabes pillant, ojo, quina tropa. I és que Cornellà et poden cascar, que és tierra d'estopa. I de Sí, senyor. Ferrata. Però el que s'ha arriscat queda demostrat, te pilla un tren a Sants. Ole. Que los del control no s'hi fixen molt, se'ls toquen a dos mans. Passa una granada, menuda cagada, no hi ha qui lo entengui. Podria ser pitjor un francotirador o un disco de Melendi. No és un cas aïllat, que jo tinc un cunyat Ah, sí? que ha colado la grifa, dos longanizas i no l'han pillat. Us diré també, s'ha colado otro paquet. Ah, sí? Viu a Barcelona i es diu Ousmane Dembélé. Tota la raó. Yo lo presupongo que hi ha hagut un tongo a la gala de OT. Ah, sí? Que los favoritos ya estaban escritos en un papel. Doncs sí, es va veure. Pero lo que es un frau que a la MTV ha ganado la Camila Cabello. Veritat? Home. Y el que canta de muerte y atrae clientes es mi camello. Home. No se pari. Y el Dani Mateo, menudo cabreo que casi lo matan. Veritat? Con lo de la bandera que esa fe tan rera, los teper corbata. ¡Cagón! Demana perdón, baja el pantalón, España juega al teto. Ole. Que aquí mandan los fachas y tú te agachas y yo te la meto. Ja s'han enfadat otra vez, lo heu de tenir clar. España s'altera con la bandera, no es posmocar. No, No diguis cap insult, no pots. que el banco s'hi va full. Poden agafar la teva hipoteca i rentar-se el cul. Doncs sí. Gràcies, un aplaudiment per la rumba, resum de la setmana amb Cavi Moreno.